I continuem al mateix lloc. Després d'empènyer aquest carretó per poder obrir la porta a continuació, ens trobarem en aquesta sala. No patiu, perquè aquí no hi haurà ningú. I hi ha moltes coses, no? Com perquè no hi hagi un tresor, així que el millor que podem fer és intentar buscar-ne un. I bé, el millor lloc per veure sempre és des de ben amunt, no? Per observar si hi ha quelcom que brilla i què tenim a la nostra esquena. Doncs una zona de ventilació, a veure si hi arribem. Bé, aquest no era el salt, però està clar que hi podem arribar. Així que ho tornarem a intentar. Ah, no pot ser. A veure, farem una altra prova. Què veiem per aquí? Aquelles tuberies d'allà potser seran el que ens serà útil per arribar-hi. Per tant, anirem cap aquí. Saltiró per aquí. Saltiró per allà. Aquest Nathan és un paio molt saltarí. Ho heu vist? Ja deia jo que allà dalt hi havia d'haver alguna cosa. Bé, la veritat és que abans ho havia vist, i ara estic fent això perquè ja ho sabia. A veure... què tenim per aquí? Carai... Mireu, mireu, mireu com hi van Nathan. I ja el tenim aquí. Un anell. L'anell de les tres pedres de coral. Com sempre, gràcies a 3w.barajocs.cat.